Un ajut de lectura pot ser realitzar la instal·lació de l'extensió en el Google Chrome que es diu Reader View. Quan activem aquesta extensió, ens modifica l'aspecte de la nostra pàgina web i veiem que podem posar, modificar els tipus de lletres, magnificar-la o fer-la més petita. Podem també canviar el fons de la pantalla, segons es necessiti el contrast, fosc. I també podem fer que sigui més ampla o més estreta. I també la justificació. Altres accions que podem realitzar les tenim totes aquí a la barra de l'esquerra i una de les més interessants seria la lectura. Podem activar l'altaveu Nom vulgar sense valor taxonòmic. i comença Elefant africà al la Parc Nacional de lectura. Mikumi, Tanzània. Organisms amb aquest nom. Dins la família Elepantidae. A la part de la dreta, a dalt, ens apareixen els controls de la lectura. Podem regular la velocitat, el volum i també podríem escollir els idiomes. Tenim en castellà, però en català no hi és. De totes maneres, es pot escoltar. Podríem agafar, per exemple, la Helena o simplement la de Google espanyol.